Benvingudes a Comunicar és de covards. Això és un experiment sociològic a les estafes de les sèries de covards. Estem fent per saber si és una bona idea deixar-se guiar pel títol a l'hora d'escollir un espectacle. Jo li proposaré un repte a la meva amiga Pili. Ella no sap res de la programació. Jo m'ho sé tot. Aleshores jo li diré el títol dels espectacles. I a veure ella, sin saber-ne, nos confirma que no saben nada? No sé nada. Sí? Preparada? El primer espectacle del mes és El gegant del Pi. El gegant del Pi. Un espectacle sobre un pati d'una escola on les criatures es veuen forçades a cantar un i un altre cop El gegant del Pi, en bucle. No, però sí que has dit una cosa que té a veure que és el de l'obligació. És un espectacle creat pel Pau Vinyals i la Júlia Barceló. Bona gente. I mejores artistes, no al revés. I em preguntaràs, pues si no va d'això tan guai que he dit jo? Pues si no va tan guai d'això que he dit jo? De què va? De què va? El monòleg d'un home que descobreix que el seu avi era franquista. Temazo. Te quedas morena. Llavors es pregunta, el passat influeix en la nostra identitat? Sí? No? De quina manera? Per què hem d'anar? Per què hem d'anar en massa? És que el gegant del Pi! Us en recordeu quan estàvem totes tancades, confinades, todo mal? Aquesta gent van dir, no es pot veure teatre però es pot radioteatre. La van estrenar en radioteatre per escoltar-la tu en tu casa en pijama i després la van posar dalt de l'escenari, lo petó el año pasado i aquest any l'estrena al Tanta. Si no en tens prou amb això per voler-la veure, jo ja no sé què dir-te. Però va, tens una segona oportunitat. Los hijos perdidos de Dios. Empieza el tiempo. Bueno, Dios se refiere al Dios Zeus. Que claro, él iba ahí, y entonces todo el universo está lleno de hijos de Zeus que al final con la consanguinidad se mezclan con los borbones. No. Mira, és que no. Nada. Durant 40 anys, els falangistes van commemorar amb una missa funerària la mort de Primo de Rivera. Ho feien a Alacant tots els 20 de novembre perquè va ser la data on els republicans el van afusellar. Bueno, no només ell, vull dir, el 20ena té tela, que està maca. Sí, no sé, el 20ena no ha sortit de casa, jo què sé. I aleshores una família es va construir una mena de búnquer per no estar en aquelles celebracions plena de feixistes. És una obra sobre la memòria, sobre les persones que recorden, les persones que són recordades i també, sobretot, aquelles persones que no recorden i les persones que no són recordades. Aquí, les dues obres hi ha un pont, Aquí algú ha pensat, Quin és el tema? El feixisme. Una obra on jo vull intuir que li foten canya al feixisme. Fota-li canya al feixisme, què vols que et digui? Mai està de més. No, com estan els temps, no ve de més, o sigui, necessitem una mica més de... No està de més i ve una mica de gust, també t'ho dic. Sí, con pipas, iré con pipas a ver el espectáculo. Correcto. Què més hi ha, Janet? Assajars de covards! Encara hi ha gent que es pregunta, què és Assajars de covards? Pues ja te vale, Si quedes amb algú i no sap què és Assajars de covards, red flag. De fet, un bon lloc per portar una primeres cites. S'ha donat molt. La gent diu, mira, m'emporto la primera cita. Si s'ho passa ben a Assajars de covards, primer filtre el passa. És un bon criteri, és un bon filtre. Més allà una copeta, un ambient distès. La festa del teatre, Assajars de covards. Correcte, exactament. Comunicar és de covards acaba en 3, 2, 1...